plaça del Rellotge de Gràcia per presentar el nou Contrainfos que tornem a venir després de llarg estiu. I nosaltres tenim molta força, moltes ganes de fer moltes coses i no us perdeu perquè a partir d'ara hi haurà moltes novetats, noves incorporacions i com sempre estarem al peu de guerra a tot arreu. Passem als titulars. Agressions feixistes a la concentració en solidaritat a Sergi Rubén. Presentació de la campanya contra la criminalització de la protesta al Pla Caufet. Activistes d'Animuts i a la Gàbia s'envidonen al Departament d'Interior. Manifestació d'Animuts ni a la Gàbia a Esplugues. Desallotgen el centre social ocupat Distrito 6. Volt oligotòxic, no al castor. Volt oligotòxic, perill nuclear a Vandellós. Concentració contra Repsol a Canàries i Barcelona. Acció de la plataforma Som Paral·lel. Octubre Trans a Can Vies. Comencem el programa dient que hi ha hagut una agressió feixista al passeig Lluís Companys el passat 9 d'octubre, en què es va voler celebrar el judici dels antifeixistes Sergi i Rubén i no es va poder celebrar per tota aquesta lluita que hi va haver al carrer davant de la mirada dels Mossos d'Esquadra, i el judici es farà el 24 d'octubre, que acaba amb divendres, i esperem la vostra col·laboració i la vostra força. Col·lectiu Ninguts de la Gàbia, en què reivindiquen tota la protesta en el Pla Caufet i totes les criminalitzacions que s'estan donant a terme injustament. Comencem amb l'entrevista. El Pla Caufet és un projecte urbanístic a les acaballes de la bombolla immobiliària, on ja es veia clar que no era un model sostenible, i una mica el temps creiem que ens ha donat la raó en el moment en què la crisi va aturar, la pròpia crisi ajudada amb tota la protesta va parar el progrés del projecte. No? El projecte està aturat, se senten rumors que continuarà, poder canviarà en fases, però el fet és que l'acció que vam encapçalar juntament amb les circumstàncies de la crisi pues es va aturar. No? Vale, el judici serà el 27, 28 i 29 d'octubre. És per uns fets que van passar el 2007, és una manifestació que van fer a Esplugues per reclamar l'aturada de les obres del Pla Caufet, i bueno, pues, portem 7 anys pendents d'aquest procés judicial, i en el fons ara, des que tenim data de judici, una mica hem activat al 100% la campanya. Tu, que després de tants anys lluitant i tot el temps que ha passat, tio, què en penses de tot plegat d'aquest muntatge judicial que teniu a sobre? Molt cansino, la veritat que molt cansino. Jo què sé, la sorpresa és que vulguin tornar-lo a fer i ara ens imputin, saps? Què dius, pavo? Jo què sé, això explicaré un altre, saps? Però això es canta com les meves sabates ara mateix. Que no és, que el fet és que siguem 6 persones que ens jutgen ara, però 9 en tot l'àmbit repressiu de la campanya, no implica que estiguem sols, sinó que era una lluita col·lectiva, no? I és per recordar-ho, pues, a la societat i a tothom que va participar, que estem encausats per una acció col·lectiva. Las culebras, los blancos europeos que robaron a la tierra.
aquella manifestació per la qual ens jutgen van assistir 1.000 persones, no va haver-hi cap identificació, no va haver-hi cap detingut i han acabat, no? Un atestat que es prefabrica a les comissaries pues, apunta a 6 persones que misteriosament pues, han tingut un protagonisme al llarg de la lluita. No? És, allò, és evident que és un càstig a la dissidència i a la protesta. Per sí, això. Les 6 persones que han estat més al callo donant canya, però que no que siguin les úniques, sinó n'hi havia més, però que tenien més edat, diguéssim. Pues els 6 més jovenets que hem estat en temps fotent canya són els que han anat per nosaltres. No podem renunciar ja als últims drets que ens queden, que és el de manifestació i el dret a la protesta. Una mica per això el lema de ningú ensenya la gàbia, que és extensible a altres lluites socials. No, i que ens deixin tranquils, tio, si ens hem exiliat, ja hem marxat del poble, ja estareu tranquils i foteu el pla que ho feu, el que vulgueu. Això sí, hi ha jovent que té ganes d'anar en contra. Però que ens imputin a nosaltres, que ens vulguin ficar el talego. Bueno, no ens enxertarem, saps? Tenim canalla, ho hem fet tot ja, tio, estem corrent, som gent decent. Ja què sé, tio, que no té cap sentit. Bueno, sí que té un sentit, que ens volen fotre por al cos, saps? I cansa. I ens donen més arguments per seguir. Concretant, quin dia serà el judici i quin la manifestació? El judici serà a la Ciutat de la Justícia el 27, 28 i 29 d'octubre i el 18 d'octubre és la manifestació a les 6 de la tarda a l'Ajuntament d'Esplugues i farem un recorregut. Bueno. Amb el tarannà que sempre ens ha caracteritzat de fer de la protesta pues, una festa d'alguna manera. No? Quatre persones s'encadenen a 2 vigons de formigó davant del Departament d'Interior per exigir la retirada dels càrrecs dels companys que lluiten en contra del pla que ho fa. Això és una acció política contra la repressió fruit del conflicte polític que és el pla que ho fa, que des de més de 20 anys el tenim a Esplugues instal·lat. El 27, 28 i 29 d'octubre els Mossos d'Esquadra ens porten a judici per a una manifestació en la qual van carregar contra nens i nenes una multitud de gent disfressada de pallasso. Mai hem fet mal a ningú, mai hem trencat res. La nostra acció es diu desobediència civil no violenta i avui també ho estem reivindicant. Exigim als responsables polítics dels Mossos d'Esquadra que retirin tots els càrrecs en contra nostra. 9 persones de nosaltres ens demanen 27 anys de presó per cap més de 3, entre 2 i 5, i això ens pot comportar un risc real d'anar a presó. Estoy seguro que se equivoca es el Ayuntamiento de Esplugas. Ayuntamiento de Esplugas, gobernado por muchos, pero especialmente por el PSC, me parece que lo está haciendo mal. Porque no ha hecho ni un solo paso por arreglar nada, al revés, ha hecho todo lo que puede por empeorarlo. En la situación en que están ellos, que yo creo que están buscando ya trabajo en entidades bancarias. Están echando los currículos. Busquem a la manifestació aquest dissabte d'octubre a les 5 de la tarda a i concentració els 3 dies de judici, 27, 28 i 29 d'octubre a les 9 del matí, a les portes de la Ciutat de la Justícia. Us esperem a tots i totes, amb la desobediència per davant. Dos dies després, el dia 18 d'octubre, hi va haver una gran manifestació a Esplugues de Llobregat per en contra de la criminalització, en contra del pla que ho fa. Estem entrant a Esplugues i ens dirigim a la manifestació convocada amb el motiu de la persecució als joves activistes que durant tants anys van resistir al pla que ho feia. Si això no fos prou, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya li va semblar normal que en el projecte aprovat per l'Ajuntament s'hagués mentit sobre el cost del soterrament de les línies elèctriques, que es multipliqués per 7 l'edificació permesa pel Pla General Metropolità, que els beneficis obtinguts per la constructora fossin desorbitats i superessin injustificadament el cost del soterrament. Es
totes d'Esplugues. Sí, som d'alcalde d'Esplugues. Mira tota la mobilització que han notat. Sí. Estan defensant el seu poble i la muntanya del seu poble i que els vulguin posar a la presó, doncs tothom es mobilitza per ells, no? Bueno, i que... És això, que qualsevol no pot dir alguna cosa sense potser jugar-se a la presó. És el que ens estem queixant. Que sou de alguna colla? De la colla de Segantés d'Esplugues, sí. Realment el motiu s'ho val. Bé, hem de recolzar aquestes penes que els hem posat amb aquests companys, perquè no deixen de ser companys i amics, i aquesta injustícia pues, l'hem de manifestar d'alguna manera, no? Llavors, què més? I quina força major que a part de familiars, amics, tot i que les entitats culturals del poble recolzem. Guàrdia Urbana a les 8 del matí van desallotjar el casal ocupat Distrito 6, on es feien un gran nombre d'activitats i ja portaven 3 anys ocupats. La xarxa de sobirania energètica ha organitzat el Vol Oligotòxic. Es tracta d'un recorregut pels conflictes energètics del territori català. La primera parada és al canal. Passem a l'Oligotòxic. No volem fer tot sonar el crit de la gent, que som una terra oblidada, només se'n recorden quan hi ha un interès. I ara mateix la Plataforma de Defensa de Terres del Sénia, quines són les principals preocupacions que estan vivint? Sí, en aquest moment que ja estem convençuts que ja mai més s'injectarà gas a la plataforma marina, que nosaltres el que ara ja volem és el desmantellament, el que més ens angoixa és pensar aquesta quantitat de diners tan bestials que s'ha gastat innecessàriament, i el que ara estem lluitant és perquè aquests diners no se li donen a Florentino. Hi ha unes prioritats, sanitat, educació, minusvalues, que són més importants que cobra este senyor. I entenem que el que no hi ha que fer és pagar els 1.400 milions més els interessos, que pujarà més de 3.000 milions, per una obra mal feta, mal gestionada, que des de que es va començar nosaltres hem estat dient passarà això, i pensem que aquests diners se tenen que destinar a la gent que els necessita, no a un multimilionari que l'únic que ha fet aquí és tornar-se a ficar més diners a la butxaca. I creieu que hi ha garanties de que realment s'ha paralitzat? Hi ha algun tipus de monitoreig? S'està veient el que està passant allà a la plataforma? Bueno, el monitoreig existeix, i per això sabem que esta setmana hi ha hagut un altre terratrèmol allí a l'epicentre on estan els pous, el qual ens vol dir que inclús no injectant la pedra s'està menejant, s'està assentant. I el que l'any 2005 hi havia a l'Observatori de l'Ebre de senyors no injecten cap classe de líquid aquí dintre ni traguen res perquè es produiran terratrèmols, pues ha ocorrit, i llavors el que ara tenim que pensar i tenim que fer és dir, bueno, això ja oblidem-ho, desmantellem-ho, i és una zona a la que no se li pot, no es pot jugar amb la terra, perquè la terra respon. Sí, de clar. Bueno, sí. Com valoreu que hagi vingut tanta gent a conèixer la vostra lluita? Home, això ho valorem molt positivament, per una raó molt senzilla. Pensa que nosaltres estem al sur del sur del sur. Llavors, sempre ens han sentit molt, molt desprotegits. I ara, veure que tots vosaltres heu vingut aquí, que molta gent sap el que és el Càstor, doncs això ens anima moltíssim, no? Ens anima, ens fa que puguem seguir lluitant. Te dona ànimos, te dona xispa, i això sempre és bo, no? La segona paraula
ara del vol oligotòxic es troba a la Vandellòs, davant de les platges on hi ha els reactors de centrals nuclears. Passem a veure el vídeo. Bueno, això és la Vandellòs 1. Com que se'n donen vergonya de l'energia nuclear, ja no li diuen Vandellòs 1, no, central nuclear Vandellòs 1, li diuen Centro Tecnológico Mestral. I han canviat el nom per a dissimular. Bàsicament va ser un incendi que es va produir a la zona no convencional de la central, que va provocar, doncs, la va provocar la ruptura d'un coixinet, i això va representar que dels quatre turbobufadors amb els quals funcionava la refrigeració del reactor, doncs va quedar-ne funcionant un sol. Per què? Perquè no li arribava prou fluid elèctric. És una paradoxa, però això és el que va passar també a Fukushima ara recentment, o sigui que al no arribar el fluid elèctric no es va poder refrigerar els reactors i al final van acabar entrant en criticitat. Això també és la prova de que no és solament per un terratrèmol o per un maremoto que qualsevol causa pot provocar aquesta manca de fluid i provocar la criticitat d'un reactor. L'energia nuclear, com en general el sistema capitalista, funciona socialitzant els costos i privatitzant els beneficis. Fin de la cita. Una nuclear cada dia que funciona, tipo, de 1.000 megawatts, factura uns 600.000 euros al dia, això al cap de l'any són 220 milions d'euros, però en canvi part de la construcció la vam acabar pagant amb diners públics, o l'estem encara pagant amb diners públics, per tant, tornem al cap del carrer. Mentre la planta funciona, tots els beneficis, o la major part dels beneficis, són per a l'empresa gestora, part de la construcció i la totalitat del seu desmantellament i de la gestió dels residus, fins a l'any 2070, ho paguem entre tots. El grafit encara està allí, perquè el grafit que hi ha allí, primer, ha de baixar d'intensitat per a poder manipular-lo, triturar-lo i posar-lo en acondicionat per a traslladar-lo a una caixa de residus radioactius. Però l'altre problema que té és que tot el grafit que hi ha allà no hi cap ni tan sols a l'actual magatzem del Cabril. Segurament hauran, d'aquí 20-25 anys, quan hagi baixat la reacció del grafit i s'hagi condicionat, ho hauran de traslladar amb un altre magatzem que haurà, o ampliar el que és el Cabril, o fer una altra instal·lació pareguda. Si avui la nit, ara, d'aquí mitja hora, decidim tancar totes les nuclears de l'estat espanyol, que són 7 a dia d'avui, des del punt de vista de garantia del subministre elèctric no passaria res. Per tant, desmitificar allò que diuen, de dir, oh, és que si apaguem les nuclears haurem d'anar amb espelmes. No, aquestes nuclears són ineficients. Què vol dir això? Que de cada 100 unitats d'energia que s'injecten dins d'una nuclear, posem per cas de cada 100 barres d'urani que es posen dins, realment com a electricitat, a la xarxa només ne surt un 35% d'electricitat. L'altre 65% és vapor i aigua calenta que es dispersa al seu entorn. De fet, més que màquines de fer llum, això són màquines de fer calor. Bueno, pues la Vandellòs 2, que està en funcionament, segueix tenint molts de problemes. Vull recordar potser el més important, l'episodi dels tubs de refrigeració, els que agafaven aigua del mar, que se'ls estava rovellant. Van funcionar durant 2 anys amb els tubs rovellats. I això que té un inspector de la CSN resident a la pròpia central, vull dir que aquell home hauria de ser la garantia de que les coses se fessin bé, no, bueno, vergonyós. ANAP, l'associació nuclear Ascó Vandellòs, s'ha caracteritzat precisament per la seva manca de cultura de la seguretat, que anaven en sèrio, que el que havia passat no tornaria a passar, això la indústria nuclear cada vegada que hi ha un accident ens ho diu, no? S'ho torna a dir, que allò Fukushima tornarà a passar, Chernobyl no tornarà a passar, Vandellòs no tornarà a passar, però van passant els anys i quan no fallen amb una banda, fallen amb una altra, que realment el problema és la concepció de que s'ha de fer electricitat amb energia atòmica, que és com matar mosquits a canonades, no?
El passat 18 d'octubre, residents canaris a Barcelona van participar en la convocatòria en contra del pla Repsol que vol perforar Canàries. Estem arribant a la plaça Catalunya, 18 d'octubre, a la manifestació contra el Repsol a les Illes Canàries, un projecte d'exploració sísmica que es vol fer per Narices, tot i tota la controvèrsia que hi ha d'irregularitats en el tema ambiental i en l'acceptació de totes les illes. L'autorització per dos nous pous al costat de Casablanca, a Tarragona. Després també les Illes Colombretes a València estan amenaçades, Girona està amenaçada i tota Mallorca, totes les illes estan amenaçades, més el Cantàbric. Hem de tenir present que aquestes prospeccions poden afectar enormement el medi marí i totes les activitats que s'hi desenvolupen, començant per la fauna, els cetacis, els cefalòpats, evidentment els pescadors i especialment els pescadors artesanals que necessiten un bon estat ambiental per poder capturar el peix que després nosaltres mengem. I no hem d'oblidar que en algunes ocasions, com ha passat a Tarragona, aquí a casa nostra, hi ha hagut vessaments de petroli silenciats per la premsa i silenciats pels polítics. Vessaments de petroli que ens afecta directament al nostre aliment, al nostre menjar i a la nostra salut. Canàries no se vende, Canàries se defiende, Canàries no se vende, Canàries se defiende. Sol mata, fuera de Canàries. Aquí vivimos. Aquí vivimos. El passat 18 d'octubre, els membres del col·lectiu Bavalia i algunes veïnes del poble sec van fer una acció veïnal per establir connexions amb el projecte de Som Paral·lel i una assemblea posterior. Veiem el vídeo. Venim des de Bavalia, que som un grup de comaternitat i criança compartida d'aquí del barri, estem amb la BASE i estem ficades també dintre la plataforma, i bàsicament el que ens dediquem, intentem conciliar la vida familiar i laboral, cosa que actualment és molt difícil, i bueno, fem ja com un espai de criança, un espai familiar a les tardes, una mica per jugar i trobar-nos les famílies i ajudar-nos cooperativament a cuidar les criatures i acompanyar-les en el seu creixement, bàsicament. El pla, el que ens sembla malament és la privatització de l'espai públic, perquè s'està veient, no?, any rere any, que cada espai peatonal que hi ha al barri, sigui un carrer, sigui una plaça, està sent envaït per terrasses o privatitzat d'alguna manera per empreses privades que generen un benefici econòmic. Llavors, nosaltres, clar, mirant des del punt de vista de famílies que totes tenim criatures, el nostre col·lectiu, veiem que cada cop hi ha menys espais on puguem jugar, on puguem reunir-nos sense consumir obligatòriament, on puguin córrer les criatures en bicicleta o jugar a pilota, que és una cosa que és molt normal. I ens estan relegant a uns parcs que estan fora del barri, com, no?, que ens volen treure d'aquí perquè això no fa bonic en aquests espais, i llavors estem en contra d'això. La família, els petits, les petites, les persones grans també vivim en aquest barri i som part d'aquest barri. El que volem és un barri fet a la nostra mida, no a la mida de gent que passa aquí un dia o dos i el que vol és consumir a la ciutat. Parlem des de la plataforma veïnal Som Paral·lel, que abans es deia Aturam el Pla Paral·lel, i el que estem fent és intentar reivindicar que es fes un procés participatiu, real i inclusiu amb tots els veïns i veïnes del Poble Sec i de los otros barris afectats per el Pla Paral·lel, és a dir, Sant Antoni i també el Raval, i el que estem fent avui és convocar una assemblea popular al carrer per intentar entre tots i totes replantejar-nos què és el que volem fer aquí i fer reivindicacions al carrer, perquè realment el que ha passat és que hem trencat la negociació i la conversació que tenien en Hàbitat Urbà, que és l'Ajuntament, i és la secció que porta, diguéssim, el Pla Paral·lel des de fa 2 o 3 anys.
La idea és convocar l'assemblea per parlar entre totes de què és el que volem proposar i quines són les estratègies a construir. Poden ser estratègies més de desobediència civil, poden ser estratègies d'ocupar els carrers, però també ens interessen estratègies més de pedagogia o comunicació al veïnatge, als veïns i veïnes, perquè el que entenem és que el pla paral·lel i les seves conseqüències i impactes a 10 anys encara la gent no les coneix. I tenim sobretot la por de que el paral·lel, com està fent-se ara i com s'està dissenyant des d'hàbitat urbà, pot ser que esdevingui en unes noves rambles. Llavors necessitem molta feina de carrer i molta feina de contacte i de fer activitats lúdiques i participatives. El passat 5 d'octubre es va organitzar a Can Vies l'Octubre Trans 2014, en què es va fer una paròdia de la quinceanyera. La festa es vol convertir també en una proposta política. Vegem el vídeo a continuació. Siempre va a haber momentos para encontrarnos y para celebrar nuestra transición, nuestro cuerpo, el deseo, el goce, el placer, rebeldía festiva para el Estado que ha normado nuestros cuerpos, que nos tiene hasta la madre de decirnos lo que hacemos, lo que no, cómo nos vestimos, cómo amamos, cómo miramos. Rebeldía festiva para este Estado normador de cuerpos. D'aquí el Contrainfos d'avui, esperem que us hagi agradat. Us recordem que ens reunim cada dimecres a les 6 de la tarda a l'Infospai de la Plaça del Sol per fer tots junts per continuar aquest projecte, que és comunitari, i també esperem els vostres mails, tot el que ens vulgueu dir, al mail que surt a continuació. Moltes gràcies. Fins aquí.